en el mes de setembre. És un abús extrem de poder que s'han atribuït 14 homes matant a les seves parelles o exparelles. Alguns d'aquests homes, després de veure l'horror del que han fet, s'han suïcidat. Una pena que no ho hagin fet abans. D'altres s'han entregat a la justícia i d'altres han fugit i són en parador desconegut. Nosaltres, les dones, plorem a llàgrima viva, amb el plor del cor que batega desacompassadament perquè els nostres cervells no poden discernir la raó d'aquests assassinats, si no és com a conseqüència d'un abús de poder masclista dins d'aquest sistema i ens atropella impunament en tots els àmbits de les nostres vides. Abús de poder és quan un directiu esportiu, sense control dels seus instints, fa un petó als llavis a una jugadora o posa el braç sobre les espatlles d'una altra, com si fossin col·leguis de tota la vida. Tot sense cap tipus de vergonya ni penediment, segur de que tenen el poder de fer-ho. Això sí, afirmant després que tot era amb consentiment mutu i és comprès i aplaudit pels altres directius. Quina barra! Qui els ha donat aquest poder? Aquesta mena de poder sense escrúpols, del que alguns s'atreveixen i que alguns consideren natural, acaba sovint esdevenint no sols abús, sinó també abusos criminals. Abús de poder és, també, quan els governants decideixen participar en una guerra on moren tantes i tantes persones innocents, gastant quantitats insignes de diners i recursos per sembrar la mort, solament per mirar com es repartirà el protagonisme del poder mundial, oblidant les necessitats de vida dels habitants dels seus propis pobles. Abús de poder és quan es promouen i recolzen empreses que no tenen cap mena de respecte cap als propis treballadors o amb la natura, buscant solament beneficis desmesurats que van a parar a mans de molt pocs. Abús de poder és quan des dels països rics es malmeten els recursos naturals dels països pobres i sobre s'aixequen fronteres perquè els seus habitants no puguin desplaçar-s'hi buscant projectes de futur, perdent molts d'ells la vida en l'intent, davant la passivitat dels qui ho provoquen. En cap d'aquestes situacions es suïciden els culpables, ni es posen en mans de la justícia, i el que és més sorprenent, tampoc s'han d'amagar, perquè senten que tenen el poder d'abusar, perquè per al patriarcat i el capitalisme, les dones, moltes persones i fins i tot pobles sencers són objectes d'ús, de benefici i enriquiment sobre els quals tenen poder. Poder fins l'abús i la mort. Per tot això no cal eliminar més persones. Hem d'acabar amb aquest poder absolut i finalment assassí que constitueix la raó, sense mesura, que encara sembla governar el món sencer. Veiem imprescindible, fa temps que ho diem, però no ens cansarem de fer-ho. Erradicar el patriarcat a qualsevol sistema i la seva actual aliança amb el capital i anar enderrocant directius i dirigents, substituint-los per altres persones que ignorin els abusos, els abusius privilegis, els principis d'enriquiment a mansalva i a qualsevol preu, i que els seus objectius siguin la igualtat de dret de totes les persones, la justícia social i el respecte per la natura. Perquè no és això, senyors, no és això pel que estan morint tantes flors. És la lluita de les que no ens aturarem fins que no calgui dir no és això. Fins que no calgui dir no és això.
Passem a anomenar les dones que han estat assassinades durant el mes de setembre.